L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El proper dimecres, dia 6 de maig, a les 9:05 del vespre, a l'edició reduïda de 20 minuts de l'Altra Ràdio, podreu escoltar els següents continguts. Parlarem del disseny d'una aplicació per poder diagnosticar la Covid-19 amb la tos, en la qual hi estan col·laborant investigadors catalans. Comentarem la posada en marxa en període de proves de TV.cat a la televisió digital terrestre en algunes demarcacions catalanes. Ens farem ressò de la celebració del Dia del Codi Morse, celebrat el passat 27 d'abril, i ara que fa ja uns dies que ens trobem amb la fase 0 del desconfinament, des de l'Altra Ràdio volem encomanar-vos una mica d'optimisme i doncs ens farem ressò de l'activitat a les xarxes socials dels músics, especialment de 3 grups que tenen relació amb la rumba: Alma de Boquerón, Los Manolos i Arrels de Gràcia. Escoltarem 3 temes estrenats recentment per aquests grups a les xarxes socials. L'Altra Ràdio la podeu escoltar a través de Ràdio 4 a la freqüència modulada, la televisió digital terrestre o per internet, també en el web de Ràdio Televisió Espanyola, i posteriorment en aquest web podeu escoltar el nostre podcast. Molts ànims, gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.